Bon dia. De nou així, en el Parlament Europeu, en Brussel·les, una Brussel·les absolutament primaveral. Tots els jardins estan realment fabulosos, s'està brotant la força de la natura. I nosaltres així, esta setmana, hem tingut una administració plenària i hem tingut també una comissió d'agricultura que voldria destacar, perquè s'han parlat de coses molt importants. S'ha començat a parlar ja del Tractat de Lliure Comerç amb els Estats Units, del TTIP. Una primera posició per part de la comissió. I la majoria de les esmenes que el nostre grup Verds ALE ha presentat han sigut tombades. I en esmenes molt importants. La primera era aturar el procés, perquè no ens agrada el secretisme que s'està portant a terme, però es l'han tombat. La segona era, doncs, ja que continuem, eliminar la qüestió d'agricultura del procediment, perquè estem parlant de l'alimentació, estem parlant de la sobirania alimentària, estem parlant de productes molt sensibles i que, a més, tenim uns productors molt febles per a poder competir en tota la maquinària de l'agricultura industrial, de l'agronegoci que ve dels Estats Units. Tampoc ens l'aprovaren. Altres mesures, com per exemple, impedir que entraren transgènics dels Estats Units, impedir que entraren productes que no tinguin els estàndards de salubritat, de sanitat i de protecció ambientals que tenen els europeus. Tampoc ens les van admetre. I qui va ser qui va portar endavant aquesta negociació? Doncs la gran coalició, el Partit Popular, els socialistes i els liberals. Ells són els que impediren que aquestes esmenes continuaren endavant i ells són els que estan plantejant aquesta negociació d'aquest TTIP que no ens agrada, que cada volta està més a prop i que és realment molt perillós. Aquestes qüestions són fonamentals. El que s'està coent en aquesta negociació, que, com ja he denunciat en altre vídeo, és una negociació molt fosca, pot afectar definitivament les nostres vides i pot deixar els nostres productors en una situació de feblesa importantíssima. Per tant, nosaltres anem a continuar lluitant, però francament les coses no van bé, no van bé en absolut. I esta setmana els mitjans de comunicació a l'estat espanyol han destacat sobretot la visita de Felip de Borbó. Què va passar en aquesta visita? Nosaltres vam anar-hi? No. Estaven convidats? Sí. Es van convidar a una recepció oficial i nosaltres vam preguntar, hi haurà possibilitat de dialogar amb Felip de Borbó? Perquè realment, si poguérem, n'hi hauria moltíssimes coses a xerrar amb ell. Si haguérem pogut fer això, li haguérem preguntat, per exemple, per la corrupció, li haguérem preguntat per la situació de la seva germana, del seu cunyat, per les comptes en Suïssa de son pare, li hauríem preguntat si sap que s'utilitza el seu nom, una reial a l'Acadèmia de Cultura de no sé què per a promocionar el secessionisme lingüístic. Li hauríem preguntat també per la situació de crisi terrible que viuen molts ciutadans per les polítiques d'austeritat, però ens digueren que no, que es tractava merament d'una recepció protocolària, de xocar les mans i de fer-se una fotografia. I francament, en tota la feina que tenim així, jo, el diputat de Compromís, vaig preferir no anar-hi, vaig denegar la invitació i continuar fent feina en el Parlament per a vosaltres. Des de Compromís, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, treballant per les necessitats que tenim, que són moltes, i per totes les qüestions que s'estan tractant així, en aquesta Europa que hauria de ser més nostra del que és.